Vale, perfecte. Vale, com sempre, un dimecres més. Comencem aquests tres quarts d'hora per fer l'exercici de la setmana via Zoom, vale, de la federació. Llavors, com sempre, els últims 15 minuts és per escalfament. Vale? Després, 20 minuts d'exercicis de força per acabar amb els estiraments finals. Vale? Així que comencem a escalfar. Començarem 10 repeticions, com sempre, de cada exercici. Vale? Som-hi. Braços endavant. Segueixo, braços endavant. I canvio enrere. Braços enrere. Vale, perfecte. Esquena recta. Vale, obro, tanco. Obro, tanco, de l'autoestima. Obro, tanco. Sis. Vale, pujo, baixo. Vinga, va. Anem a despertar-nos. Pujo, baixo. Pujo, dos braços a la vegada, faig tres repeticions darrere i baixo. Un, dos, tres, i baixo. Un, dos, tres. Dos, tres. Vale, seguim. Vale, vine aquí, vale, i roto. Costat, costat. Costat, costat. Segueixo, costat, costat, rotacions. Ara va, 5 més. 4, 3, 2, 1. El mateix. M'inclino lateralment, pujo braç cap a dalt. Vinga, som-hi. 5. 9. 10. El mateix cap a baix. Creu-ho. M'incorporo del tot. Sí? Creu-ho. Pujo. Braç dret, braç dalt, peu esquerra, braç esquerra, braç dalt, peu dret. Vale. Una mà al clatell, l'altra estirada, m'inclino lateralment i pujo. M'inclino lateralment i pujo. Molt bé. 5 més. 4. 3. 1. Canvio. L'altre amb el clatell, m'inclino, lateral i pujo. Vale, de conya. Estiro braços, sí? I faig cercles. Endavant. Cercles petits i ràpids. Endavant. Aguanto 10 segons més. Estiro bé braços. 5, 4, 3, 2, 1. El mateix, enrere. Cercles petits i ràpids, enrere. Estiro bé braços. 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Mans al clatell, junto, polzes i separo.
Junto, separo. Tres més. Dos. Un. Vale? Tornem a fer el que hem fet abans, vale? Que no hi érem tots. Roto i roto. Vale? Fem deu d'aquests. Roto un costat, l'altre. Per no marejar-me, primer tota l'estona endavant, sí? Simplement, moc esquena. Costat, costat. Tres, dos, canviem. M'inclino, pujo braç, costat, costat. Va, 10 vegades. El mateix, cap avall. Tornem a fer el mateix d'abans. Vaig a tocar el turmell, creuat, creuat. Deu vegades.
Som-hi. 4, segueixo. Puja una mica més la música. Exactament el mateix. Si tinc goma, xafa amb el peu. Sí? Vine aquí. Pujo i baixo. 10 vegades. Tres,
això. Ens queden 20 segons. Ens queden 10. 5, 3, 2, 1. Vale? Segon exercici. Si tinc goma, agafo goma, estiro braços, pujo, baixo. Vale? Som-hi. Pujo, baixo. 30 segons, sense parar. En portem 10. Ens queden 15. Sigo, estiro bé braços. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Últim exercici d'aquesta primera sèrie. Agafo el material que tingui, si tinc una ampolla d'aigua, sí? Pujo braç, l'ampolla d'aigua o el material que tingui va tocar a la zona de les cervicals, pujo, baixo, sí? Som-hi, 30 segons, pujo, baixo. Sí. 10 segons i canvi. Aguantem. 3, 2, 1. Canviem de braç. Exactament el mateix. Pujo braç amunt, pujo baixo. Aguanto. Ens queden 20 segons. Últims 10. Aguanto. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, i descanso. Primera sèrie feta. Ens queden 2 més. Sí? Descansem ara. Un minut sencer. Si estic a casa i puc veure aigua, bec aigua. Vale, va tot bé, no? Veig pel xat, em dius, guai, perfecte. Sí? Vale. 10 segons. 10 segons i tornem, segona sèrie. Vale? D'aquests 3 exercicis, igual. Sí? Preparats? Agafo. 5, 4, 3. Vaig aquí, un i baixo, sí? Som-hi, va, 30 segons, sense parar. Aguanta, vámonos, va. Molt bé. Aguanto, em queden 15. Anem per la meitat. Últims 10. 5, 4, 3, 2, 1, i fora. Segon exercici. Si tinc goma, agafo goma, estiro braços, sí? Flexió i extensió d'espatlles. Vale? Amb colzes estirats. Va bé? Som-hi. 30 segons. Ja en portem 10. Portem 20, ens queden 10. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Anem a per l'últim. Pujo braç. Tinc una ampolla d'aigua, una ampolla d'aigua. Em toco zona de les cervicals, pujo i baixo. Sí? Som-hi, va. Ja portem 10 segons. Si se'm cansa molt el braç, puc fer el mateix amb un braç, sí? Flexiono i veiem
endavant, puc fer sempre el mateix. Si veig que se'm cansa de l'altra manera. 5, 4, 3, 2, 1, canvio. El mateix. Estiro braç, em toco la zona de les cervicals, pujo i baixo. Ens queden 10 segons. Si veig que s'encarrega molt l'espatlla o el moviment em fa cert dolor, aquí, davant, enrere. 5, 4, 3, 2, 1, i fora. Va bé. Un minut de relax i última sèrie. Vale? Anem bé o ja comencem a notar una mica les espatlles cansades? A veure, Alba, m'imagino el teu ok pel xat. A veure, cansada. Vale. Vale? Si veig, jo he marcat 30 segons de feina. Si veig que aquesta tercera sèrie ja em costa i vinc arrossegant fatiga d'abans, si us dic 15 segons i necessiteu parar, pareu. Vale? O baixeu el ritme. Una de les dues. Vale? Vale, som-hi. Primer exercici. Toco i amunt. Toco pit i amunt. Vamos, va, 30 segons sense parar. 2, 1, vale. Va. Toco pit i amunt. Si vaig amb goma, goma tensa, fer força. Si veiem peses, perfecte. Si veiem xurro, igual. Ens queden 10 segons. Cinc, quatre, tres, dos, un, descanso. Segon exercici. Xafo. I estiro braços, vale? Flexió i extensió de les espatlles, amb els colzes estirats, vale? Som-hi, va, 30 segons. En recordeu-vos de respirar. Els abdominals també estan fent molta feina, encara que no ho semblin. Portem 10 segons. En portem 20. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Últim. Últim exercici durant 30 segons, sí? Som-hi. Mira aquí, flexiono, pujo, baixo. Si ho faig amb goma, que no us ho he explicat, goma es queda fins a les lumbars, sí? Perquè hi hagi tensió, i amb la goma pujo, baixo. Vinga, va! Portem 10. Segueixo. Portem 20, ens queden 10 més, aguanto i respiro. 4, 3, 2, 1, fora. Vale, també la mà. Sí? Si estic amb goma, goma fixa a la zona de les lumbars i fa feina al braç de dalt. Toco zona de les cervicals, pujo i baixo. Som-hi. Últims 30 segons de feina i ja portem 10. Últim fin. Deu. Cinc, quatre, tres, dos, un i descanso. Vale, de conya. Vale, ja tenim dos parts fetes.
una part abans de ballar la cançó, sí? Són dos exercicis, dos sèries, vale? 15 repeticions per exercici. I s'acabó, vale? Llavors, el que farem... Jumping jacks adaptats. Sense... Puc fer dues opcions. Pujo braços, baixo braços o acompanyo amb cames. Vale? Aquest serà el primer exercici. Segon exercici, ja l'hem fet tres cops. Creu braços, m'inclino endavant, fins que no pugui més, i m'incorporo. Vale? Les cames, si les tinc recolzades al terra, em serveixen perquè no caigui endavant. Vale? Igualment, estic fent força d'esquena, de la zona de les lumbars i abdominals. Vale? Del core. I aquí i pujo. Vale? Si voleu provar-ho amb una pesa, amb una pesa. Si voleu provar-ho amb el xurro, igual amb el xurro. Vale? Vale? Som-hi per dues sèries d'aquests exercicis. Vale? 15 vegades. Sí? Som-hi. Primer exercici. Sense parar, eh? 5, 6. Segueixo, segueixo, sense parar. Som-hi. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, creu braços, m'inclino cap endavant, m'aixeco ràpid. M'inclino i m'aixeco. M'inclino endavant. Allà. M'inclino endavant. Com si volgués agafar qualsevol cosa del terra. Sí? 5, 4, 3, 2, 1, i canviem. Jumping jacks, últim. Som-hi. 15, 4, 7, 10, 4, 3, 2, 1, últim, últims 15, creu-ho, m'inclino endavant, com si volgués agafar una o qualsevol punta de terra, i m'aixeco, m'inclino i m'aixeco.
mirem de costat. Pai Déu, canvio. Vale, vayan espatlles endavant. Espatlles enrere. Pujo, baixo. Vale. Vinc aquí. Apropo l'orella a la meva espatlla. L'altre braç com si volgués tocar el terra. Canvio de costat. Vale, últim, vinc aquí, m'ajudo. Vale, faig dues circunduccions. Miro un costat, miro l'altre. Flexió, extensió, amb cuidado, anem lents. Vale? Últim exercici de relaxació i respiració, vale? Serà... Agafo aire, molt bé, agafo aire pel nas, inspiro pel nas, quan no puc més, vaig deixant anar tot l'aire a poc per la boca a la vegada que baixo els braços. Vale? Torno a agafar aire pel nas. Quan no puc més, vaig deixant anar poc a l'aire per la boca. Fem una vegada més. Agafo el màxim d'aire possible pel nas i exhalo per la boca. I a partir d'aquí ja us podeu aplaudir i recordar-vos que dimecres que ve el ser Setmana Santa no farem la sessió, vale? Però teniu un munt de vídeos penjats al canal de YouTube per poder-los mirar i fer-los. Així que ens veiem dimecres 20, vale? Dimecres 20 d'abril, la següent sessió, vale? Ara...